Avui, en este especial des de Banyeres de Mariola, per a tota la província d'Alacant, com he dit jo fa un momentet i ho repeteix cada volta que em ve al cap, perquè és de veres, no deixen de visitar este poble de la Mariola. I sobretot aquest espai on ens encontrem, que això és una meravella, ja no solament el Museu del Paper on estem ubicats, sinó aquest entorn natural que ha estat, pareix que siga un zoològic, això és algo extraordinari, el Parc de Villarrosario, la Turisinfo, el Museu de la Farmàcia, el Museu del Paper. Ara que dic de la Turisinfo, tinc que agrair-li a tots els funcionaris que ho han currat, la promoció turística de Banyeres de Mariola. I què ha passat? Pues que cada volta ve més gent a Banyeres de Mariola. Això què significa? Pues que això aporta economia, això aporta al poble de Banyeres visibilitat. I ahí estan els funcionaris i els treballadors de la Turisinfo. Regidora de Turisme, regidora de Festes, regidora de Patrimoni, tela. Bea, moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. Quin paratge, quin raconer de Banyeres més preciós, el que no conega, que no deixe de visitar el Parc Villarrosario, no? És veritat, estem en un lloc idíl·lic. Com tu bé has dit, tenim la Turisinfo per qui vulgui informar-se, tenim el Museu de la Farmàcia, el del Paper, el de l'Espardenya, molt a prop, l'arqueològic, i bueno, després hi ha el castell també que tenim per ahí. Vull dir, Banyeres és un lloc digne de visitar. Bé, a dia jo felicitar els funcionaris, perquè jo sempre dic que els polítics estan de passo. Els polítics són, avui estan i demà no estan, però els treballadors, els funcionaris, són els que marquen ahir el treball dia a dia. Dia jo, enhorabona per aquest treball que heu fet, des de la Turisinfo ha obtingut reconeixement, la Q de qualitat, és a dir, esteu fent les coses bé. I no sols la Turisinfo, anteriorment també va ser el museu, així que a la gent que treballa per això, tant de patrimoni com de turisme, doncs moltes gràcies. La joia de la corona, que no ens oblide, perquè jo sempre dic que la joia la tenim en el castell de Banyeres, un punt estratègic, per cert, on es divisen quatre províncies, quatre, Múrcia, Albacete, València i Alacant. Molta gent això no ho sap, però és de veres. El castell el tenim visitable, Bea? Sí, ara es pot visitar pels matins, des del divendres fins al diumenge. Festa, bueno, no festa. A veure, tu que vas pel carrer, Bea, tu que passes la gent, tu que estàs el dia a dia de Banyeres, què comenta la gent d'un segon any sense festes? La gent té moltes ganes de tornar, moltíssimes ganes de que les festes siguin com eren abans. És superestrany un dia 21 com ahir per la nit o avui quan ens hem alçat que haguem estat en la frena o estava esperant l'entrada, no tindreu. La gent tira de records, de fotos, de memòria i sobretot d'ànims per a que no siga ja un altre any, este siga l'últim, per favor. Per favor, que siga ja l'últim, que no siga uno més. Bueno, ho heu passat molt mal. Banyeres ha estat molt mal, ens ho comentava l'alcalde més d'una ocasió, ha hagut una situació molt complicada per el dichós bitxo en aquest poble industrial de Banyeres. La cosa ha millorat, molt de cuidado, sobretot als festers i festeres, a les banyerudes i als banyeruts, en aquest dia tan especial, i demà també serà especial Sant Jordi. Què li podem dir a la gent de Banyeres, Bea? Que tot passarà i que arribarà el moment de poder celebrar bé, però que ara que la gent es cuide, que siga responsable, que tinga molt de coneixement, perquè hem passat una temporada molt roïna amb moltíssims casos i volem que quan la festa es torni a fer es faci amb tots i amb totes i que tot vagi millor. Si no anem amb compte, podem tornar-nos a veure en una situació tan complicada i no ens agradaria això. Festera, de quina comparsa? Jo soc Jordiana. Una comparsa, a veure, Jordians i Califes, si no em falla la memòria, van ser les últimes comparses en afegir-se a la festa, no? Sí, són les més joves, de fet. No recordo ara si l'any passat o l'anterior haguera sigut
l'aniversari dels Jordians. I no ha pogut ser. I no ha pogut ser, ho celebrarem quan tot arribi. Sí. Escolta, per què Jordiana? Per algun motiu? Ve de família, perquè els amics estens allí, per què Jordiana, Bea? No, jo era cristiana de tota la vida, des que era un bebè amb mon pare, però bueno, les amistats i això, comences a juntar-te amb algú i canvies d'ambient i al final, bueno, com que quan som festers ens agrada la festa, fa igual en la fila que estiguem, perquè al final som això, festers de moros i cristians de Banyeres. Bueno, ahir vam tindre un trasllat especial, anem a tindre unes festes especials, perdó, anem a tindre unes no festes especials. Ara estaríem escoltant la música en la plaça de l'Església, en aquest certamen musical de la música i de la festa, el reconeixement als músics i a la festa de Banyeres de Mariola. Estaríem a punt de preparar les viandes, el putxero, la reunió familiar per a vestir-nos de festers i anar-me'n a la Font Bona per a començar l'entrada. Però no pot ser. Beatriz, els únics actes que anem a tindre és actes religiosos en l'Església de Banyeres, no? Així és. Els actes que es poden dur a terme són religiosos i, bueno, des de la confraria són els que ho han organitzat i això sí que sempre complint les normes amb l'aforament i demés, que s'ho han treballat moltíssim, es podran dur a terme. A banda, també, demà per la nit hi haurà un castell de focs artificials, que així, per a que tots se'n recorden de que hagueren estat ahir, haguera sigut el dia de Sant Jordi i un poc en commemoració a les festes que no estem podent celebrar. L'any que ve, si Sant Jordi mos ajuda, que mos ajudarà, espere parlar amb Bea, però en un altre escenari, que siga l'escenari de la festa. Acabem, antes de veure un magnífic spot de promoció de les no festes de Banyeres de Mariola, a mi m'agrada molt, ara el veuran vostès, agrair-li a Bea Francesc, el que ha ja acompanyat uns moments en el programa d'avui, com a regidora de festes, però no antes sense recordar una frase que m'ha dit Miguel fa un moment molt interessant. Les festes de Banyeres són democràtiques. Per què? Doncs perquè n'hi ha el món de la festa entre les dones i els homes que formen una sola festa, on no existeix política, on només n'hi ha que festa, germanor i alegria. I això ho fa l'Ajuntament de Banyeres en col·laboració a la Comissió de Festes, que són totes les comparses que formen la festa de moros i cristians. Bé, jo crec que això és una frase molt ben dita, no? Així és molt important la gent, que tots treballem per arribar a la mateixa finalitat que és la festa. I bueno, pues, aprofito també per dir que la comissió fa moltíssima feina, que és un grup de persones que ho fan de manera desinteressada i a tots ells, quan puguem, moltes gràcies per fer tota la feina que fan. Gràcies a tu per vindre. Gràcies. Anem a veure precisament aquest spot de promoció de la no festa d'este que passarà la història. Per segon any consecutiu, Banyeres de Mariola no pot celebrar les seues festes de moros i cristians en honor a Sant Jordi. Per culpa, deixem maldito bitxo. Com dia Bea, per favor, trellat i coneixement, fem més coses.